Bé, comença el partit en aquests moments, un partit aplaçat a causa de la pedregada, que va quedar el camp cobert de pedra. I avui es juga un dimarts al vespre. Bé, és contra l'equip de l'Avià. Està per sobre el Navàs, però podem dir que encara és la primera volta i un rival que podria ser assequible. Bé, això ho diem al final del partit. Talla l'Avià, novament van pilota a la frontal, l'àrea, contraataca de l'Avià. Pilota llarga, però sortia l'Arnau rebutjant la pilota fort, lluny, mig camp. Oriol, que toca, mig misto, Martí, empentant fort la pilota endavant pel Moja. Pilota que cau pel Francesc. Franz, toca la pilota, recupera Ramon, obre pel Crist, pel Oriol. Aquesta última passada Francesc, obre pel Martí, que xuta, però un xic desviat. Posa la pilota en joc al porter. Bé, no fa tampoc massa fred, la temperatura és bastant bona per ser un mes de febrer. Ell que es cruza, pilota que atrapa l'Arnau. Xuta fort, mig camp, més enllà, però rebot pel Martí, però li van darrere, el falleix a l'equip de l'Avià. Ell que corre, atrapa l'Arnau. Xut de l'Arnau, mig camp, bota, Oriol, vinga Oriol, que se l'emporta, però novament el central rebutjant la pilota a la banda a favor del Navàs. Ramon que tira endarrere, des de la seva posició la recupera l'Avià, talla l'Ernest, pot anar la pilota endavant i toca els peus de l'Oriol i banda. Posa la pilota viva a l'Avià, a la banda, Ramon, avançant pilota, toca l'Avià amb el cap al Moja, però avantatge pel porter. Pilota llarga, Rebella que no la toca, Eric tampoc. Dos errors amb un petit toc. Ara centrada, remata, cau el jugador de l'Avià i la pilota surt. Servei de porteria, posa la pilota en joc l'Arnau, amb ras. Ernest que deixa passar, mig camp, toca el Cris, avança la pilota per l'Oriol, que pot arribar. Mig camp, la pilota Ramon, rebota, se la pot endur, però va a peus a l'Avià. Rebota la pilota, Moja, davant del davanter, aguanta i talla. Rebota la pilota a mans de l'Arnau. Posa la pilota en joc, Francesc, mig camp, però Martí, Eric, si tenim aquest control del mig camp, Ernest qui va, la pilota surt en servei de porteria. Posa la pilota en joc, el Navàs, pel porter, però la pilota torna a anar, l'agafa, la deixa, l'agafa. Busca aquí passar, pilota alta, mig camp, l'Oriol qui va, ja empenta, no pita. Són d'aquelles faltetes que a vegades s'assenyalen per res i ara assenyalen davant de favor de Navàs. Veu l'Ernest, Moja, pilota que va rebotada, Ramon, Oriol amb el cap, però Moja, en té 3, cedeix la pilota correctament amb el cap i atrapa el porter. Pilota llarga, Eric, toca la pilota al davanter amb el cap, surt l'Arnau i atrapa. Torna a posar la pilota llarga, mig camp, Ramon, baixa el Cris,
Talla el Moja, però la pilota es queda endavant. Baixa el Martí, la treu a la banda. Se li escapa la pilota, servei de porter i pot anar. Esperem que l'àrbit no es lesioni, es toca el quadríceps. Ramon, Moja, despeja, Eric, torna a recuperar l'Avià, treu el Moja, Bot, com va el Bot, toca el cap, però novament la defensa, Martí, Francesc, se l'en pot endur, la xafa, despeja la defensa, va a Rebella, Eric, crida l'Eric, Pol Arnau, Pol Rebella, Pol Martí, Martí que la baixa Francesc, té l'Oriol, bon passa, pot agafar, l'agafa, amb els peus el pot controlar, i corna Pol Navàs. El corna Ramon sobre la porteria de l'Avià. Treu en aquest moment, centrada, entrava el Moja però no rematava des del mig. Rabe, bé, no se la pot quedar la pilota, Rebella. Doble, surt Arnau, atrapa el porter, corna. De corna. Ja de tot a dins de l'àrea, l'àrbit demana distàncies, que ningú s'agafi. Es treu el corna, primer pal, rasa, deixa passar la pilota, allunya la defensa. Talla Rebella, de bé. Torna a Rebella, bé, ara, ja si es desperta. Oriol, massa llarg, Oriol. Aquestes passades que són d'aquelles passades de toc de qualitat, que si fem l'avantatge portem el país sobre la porteria, si no ens prenen la pilota com ara, ens toca defensar. Va, Ramon, no l'esperis, falta ja de l'avantatge, obre l'Avià, Rebella que toca la pilota, centrada, perill, pilota que es passeja pel travesser i servei de porteria. La pilota en joc l'Eric, mig camp, Martí buscant el Moja en punta, no és sessió perquè rebutja la pilota i atrapa el porter. Cada vegades aquestes passades, pilota directament a la pilota Jordi, pilota a la banda, Pol Ramon, bota la pilota, Francesc que salta, Martí, Pol Moja, va ficar el peu a la defensa per davant, i novament buscant Eric allunyant pilota a la banda i fora de banda. Ja veiem aquí els components de la banqueta, pilota cau en peus de l'Avià, pilota llarga, guanya l'esquena i banda. Ernest, Ramon, allunya pilota massa de pressa, ara sí que és un passe al porter. Allunya la pilota al porter, toca el Martí, Oriol, Francesc, Martí, bona passada, Martí, centrant, Moja, dintre de l'àrea, gira, xuta, gol! Bona passada del Francesc, bona centrada del Martí, i Moja lateralment, doncs, marca la primera ocasió que té. 1-0 al marcador. Vinga, un gol matiner per part del Navàs, a favor. Pilota llarga, Moja, pilota que bota, Gris, pel Francesc, la xafa, però no la pot acabar de fer la passada. Francesc va per terra, s'aixeca, cau, demana falta des de la banda, toca l'Oriol, la pilota, bé, però la defensa a la mitja, salta l'Ernest, no toca. Moja que s'anticipa, perfecte.
Pilota que rebutja des de la mitja, Martí que amaga, Ramon que xuta, novament a córrer, però cau la pilota en possessió, torna a xutar el Moja, el Rabe, i atrapa el porter. Bé, si el Moja s'anima, és molt letal. Va, Rebella! Ens encantem. Martí que cobreix tapa darrere, Rebella, però queda fluixa. Pilota llarga. Moja que es cruza i corna. Molt valent, gran Moja. Es treu el corna. Sobre la porteria del Navàs. Primer pal, segon pal, al mig. I s'assenyala una falta a favor de Navàs. Posa la pilota en joc l'Arnau. Amaga. Torna a provar. Xuta. Mig camp. Bota. Es queda la pilota sobre la ratlla. Juga l'Avià. La banda esquerra. El Cris. Així juga una targeta absurda. Pilota llarga. Atrapa l'Arnau. Arnau que xuta fort. Mig camp. Oriol que hi va. No la toca. I de banda a favor del Navàs. Vinga, pilota. Però queda a terreny de l'Avià. Moja que allunya, com pot, recupera la pilota, l'Avià endarrerint, va el Cris, surt l'Ernest, però hi surt el Moja, contundent, banda. I d'on banda pel Navàs. Rescat la pilota al jugador des de la nostra posició, o sigui que era totalment impossible de veure o d'apreciar correctament com ha fet l'àrbit. Eric que toca la pilota amb el cap, salta, torna a tocar la pilota, juga l'Avià, talla l'Ernest. Pilota internada, bona jugada i Arnau que atrapa. Pilota de mig camp, però no tenim mai la fortuna de ser nosaltres. Pilota llarga pel Moja, pot fer un contra, la xafa, va sol, té el Cris que el recolza, centra, Francesc, que gira, busca el Martí, Martí! Vinga, Oriol, que ha fallat l'Oriol. No sabem si pot haver marcat fora de joc, bueno, no sé. Salta, pilota que va a mig camp, Cris que recupera pel Navàs, la baixa pel Francesc juga per la banda, però encara té obstacles, la xafa, la pilota endarrere, i banda, diu, per l'Avià. Es treu de banda, Ernest, Moja, traiem pilota, salta el Francesc, s'ha repenjat, no pita. Cris, Ernest, cau a terra, recuperem. Banda. Pilota canviant de banda, Rebella que enmig la rasca. La pilota va a la banda del corna, però el Moja contundent, gran partit del Moja fins ara, impecable. Francesc, avançant pilota, va el Moja, pugnant, se'n pot endur la pilota, Martí prepara, obre pel Cris, torna a obrir pel Moja, pot centrar, retalla, l'amaga i se l'endú l'Avià, corna, ha tret un corna. Al mig, salta, va Francesc, ni per rebot, entra la... Eric aixeca la pilota, aquí tampoc hi ha falta, l'àrbit no ho considera, creiem que té unes quantes errades. Contraatacada de l'Avià, se'n va la pilota a banda. Si l'àrbit deixa jugar, però a vegades... Això d'una pala, ben assenyalatada per l'àrbitre. Treu la falta sobre la porteria, bota, no bota la pilota, se'n va directament a la banda, Pau Martí. Es treu de banda, s'aixeca la pilota, bota, la baixa l'Avià, treu el Ramon, Moja, Francesc, des de mig camp, l'Oriol, molt bé, llàstima, però va, continua, rebota la pilota,
La Moja per darrere, Martí que no la pot acabar. Aguanta, Rabe, aguanta, bé. Ha de bé, Rebella, ha de bé. Oriol que té tot el temps per pensar. Se la retalla, dins del cop Moja. Gira, Cris. Xutem Martí, massa cruzat, massa forçat. I pilota servei de porteria. Pilota viva. Toca Ramon, bé. Eric, Moja. Cris, Francesc. Hi ha unes mans en penta, davant de l'àrbit no ho veu, no ho assenyala, avui deixa el contacte. Ernest, canvia la pilota pel mig de l'Avià, va el Martí. El Cris i falta, penjant pilota, deixa la Moja, la toca l'Ernest, la pilota solta, l'agafa l'Avià, toca però ha d'haver la xafa el Ramon, pilota llarga, la toca amb el cap, recull el porter. El Moja per això mossegant a davant, tal com ha de ser. Tira la pilota al mig, la pilota pel Navàs, això és el que vull, que al mig. Si més no, la pilota afavoreix el Navàs, el toc. Ara té la pilota controlada de l'Avià, però també la sorteja, Rebella aquí va, la toca, aguanta Rebella, retrocedeix la pilota a l'Avià amb el porter. Carret al full, el xut, Moja que també s'ha entretingut massa, amb el control, va dintre de l'àrea, xuta, cruza la pilota i servei de porteria. Ens pensàvem aquí a l'efecte òptic, però va per darrere la porteria. Llàstima, gran oportunitat, posa la pilota en joc, el porter, salta el Martí, rasca, la Rebella amb el pit, i va la pilota massa endavant, el control. Pilota llarga, Moja, en té dos, toca, Ernest, no se t'escapi, s'escapa, xuta, alta, buscant el pal llarg, Arnau s'ha estirat i la pilota alta per sobre el travesser, però bon xut, posa la pilota a l'Eric, pel Cris, és que no arribem, hem de buscar millor la paràbola de la pilota, pilota oberta, Oriol qui va Oriol, fora de banda, pot anar, servei davant de Rebella, buscant el Martí, la deixa passar, recupera la pilota a l'Avià, centrada, Arnau que surt, atura, volant a la pilota. Posa la pilota en joc, molt fort ara, fa la pilota endarrere, Moja, endavant, però li toca la defensa, Martí que la para, llàstima. Aquestes pilotes són de Martí. Francesc a mig camp, Ramon que recupera, Cris, però sortejant la pilota, pilota pel Navàs, Pit, Martí, Costa, s'anticipa la defensa, Eric, bé, tirant pilotes endavant, però a peus de l'Avià la recupera, torna a passar llarga, la toca, però la recupera l'Arnau. Oriol amb el cap bé darrere, se la pilota a banda. Pilota que serveix, pilota alta, Ramon, pilota. Anem fora de joc. I que salva a sota pals l'Eric. Una posició molt dubtosa, el jugador de l'Avià, per nosaltres el Morsai. L'àrbit no ha considerat, ha deixat jugar, i ara es treu el corna, Martí que treu, s'aixeca la pilota, sortim, talla Rebella, Ramon, vinga mig camp Oriol, amaga, allunya pel Moja, bon passe, llàstima que ha anat massa obert. El Moja corrent, però defensa talla la pilota al banda. Treu pel Eric, intenta centrar, Moja es pot girar, bueno, ja costaria molt, li pren la pilota, a punt de xutar, recupera l'Avià, se'n va per la banda, i el Francesc de davant, pilota internada, però l'Eric tallant,
Ramon que baixa defensant, molt bé, ajudant, va Rebella, no podem fallar això, ara l'ha tocat bé. Hem d'estar en moviment, si estem parats, ens guanya la cama. Si estem en moviment, és més fàcil de rectificar. Bota la pilota, encara queden peus de l'Avià, va per terra, Ramon, que entra, xut, i alta. Ràpid, la pilota molt absurd, i banda. Centrada, Arnau que atrapa. Arnau agafen bé la pilota. Busca ja l'Oriol en punta, el bot, corre, però el segon bot afavoreix l'Avià. Eric, molt cap, al mig camp, al cercle, bota la pilota, i en possessió de l'Avià, Ernest l'esquena, hem d'estar en línia Ernest, talla el Moja, ajuda el Martí, ajuda l'Oriol, almenys, si més no, ha fet cotxut, sigui molt forçat i atrapa bé l'Arnau. Bé, Oriol! Posa la pilota en un joc, però esclar, és un contra... Ja per Cames, corre, però atrapa la pilota al porter. Va el Francesc, però la pilota passa fins a mig camp, pilota llarga, talla el Moja, o surt el Moja a parar. Va l'Eric, xuta, para el porter, no traiem fort la pilota, la traiem amb misto. Va Ramon, traiem pilota d'aquí a la frontal, sortim! L'Oriol que baixa a defensar, si més no, molestar, com ara, tocar la pilota, dificultant l'atac de l'Avià. Surt l'Eric, talla avant la pilota, Martí, novament banda, que se'n va directament a fora, al carrer. La pilota a l'Arnau, Martí, Cris, juguem massa esbadats, hem de parar la pilota, no la parem. Pilota per l'Avià, per l'extrem, o pel mig, talla el Moja. Martí, Cris, i banda pel Navàs. Pilota que no la passem bé, la arreglem, banda novament per l'Avià. Dic arreglem perquè la pilota no va als peus del Navàs, sinó que va als peus de l'Avià. Pilota viva, preparant un xut fort, però novament servei de porter. Martí... Ei, falta! Cada cop! Aquestes mans que s'empenten, l'àrbit no ho vol veure. Moja. Vinga, Oriol, s'anticipa la defensa, o la mitja. Francesc, Oriol. Francesc toca amb l'espador, Cris, avançant pilota, un contra un, però... Francesc que la para, la baixa, intenta jugar a banda. Moja pel mig, però no troba ningú de Navàs. Pilota llarga. Eric hi va. I empenta, estira. Empenta i estira. I banda. Pilota que talla. Oriol toca-la. Bé, va Francesc pel mig novament. Jugada, Moja. Si no s'entreté, s'ha entretingut. O li ha pres la pilota. Bé, ara Ernest sortint de darrere. Traiem bé la pilota. Moja, traiem fort. La Moja, que la toca, se l'avança. Però a banda pel Navàs. Moja que la xafa, perd la pilota i assenyala una falta, però en contra del Navàs. Però la falta sobre la ratlla de mig camp, Rebella, allunyant, o traient pilota. Eric, des de darrere, tornant a buscar, però són masses. 4 contra 1, molt difícil de que passi la pilota. El gol ha vingut des de la mig camp amb jugada. Després sí, però així, donar la pilota al mig de tots els jugadors, difícil. Juga l'Avià per l'extrem, se'n va, hi ha un rebot,
La pilota canvia de banda. Rebella, va Rebella! Ramon, allunya el Martí, a la banda. No pita res. Pilota al mig. Corre l'Ernest, endarrere la pilota. Ja impugna, cau i ha d'assenyalar falta. Ha d'assenyalar una falta quan hi ha hagut 50 d'aquestes i no ha pitat res. Hi ha la pilota 2 metres, a vegades són coses. Pilota curta, Plèdic. Plèdic per l'Ernest, ja amb la passada. És allò que ens falta aquella passada de mig camp. I des de mig camp crear perill i no que ho creïn ells. Mans, Moja, endarrerint pel Ernest, que avança pilota, pel Cris, avança el Moja, se la pot cau, corna, també ho podia donar servei a porteria, d'on corna, treu el Martí, el corna, tancat, vinga des de la frontal, recull l'Eric, intenta internar la pilota però per dins, pel mig, per tots, molt difícil, assenyala una falta, ràpid. Va, Franz, arribem, aguanta! Va, Martí, que se l'endú, però hi va. Se la pot endur encara. Ai! Oriol, que rebota amb el peu tort. Eric que passa molt llarg, però la pilota queda frenada pel defensa, l'aixeca. Aguanta Rebella. Es pot fer coses més bé que no pas xutar la primera. Ernest. Oh, una altra com ara. Sempre ja volem tirar la pilota quan podem fer un control i tenim temps per fer-ho. Ramon s'hi juga la targeta. Toca el Moja i pilota a la banda. Torna la pilota amb el cap. Centra. Bota. Pilota dins l'àrea. A la frontal, xuta molt desviat, fora, fluix, mal col·locat. Posa la pilota en joc l'Arnau, fluixa. Martí que pot recuperar, Rebella. No, xuta, fluix. Ens hem de posicionar més bé, buscant el xut. Deixa passar la pilota, merda. 3 errors a la defensa. Doncs ha propiciat que la pilota passi tranquil·lament i el juvenil l'Avià espavilat 1-1. Si deu faltar també poquet ja per acabar aquesta primera mitja part. Podem anar amb l'1-0, 1-1 al marcador. Francesc gira, perd la pilota. Talla l'Ernest, treu la pilota. Ernest. Bota, Francesc que tira endavant, Moja, molt pit, però l'Avià... No, encara recupera la pilota. Eric, buscant posicions. I a la banda, Pol Navàs. Busca la pilota l'Ernest. Ramon. Llunyà la pilota l'Avià. Ramon amb el cap. Martí, Francesc. La baixa, se la pot endur, entremig de 2, rebutja la defensa. Ernest que tira la pilota endavant, avançada. Pilota se'n va per l'Eric, la puja, va corrent, travessa, se'n va i assenyala una falta. Falta, penja la pilota, es passeja i surt a la línia de fons. S'arriba a la mitja part, doncs ja ho hem dit a l'últim minut, també ens han marcat com la setmana passada. És una llàstima. L'Avià també havia fet maneres de mereixer un gol, però ha sigut una desafortuna en la jugada de defensa. Bé, fins a la segona part. Bé, surt l'àrbit, doncs tot a punt per començar la segona part. Bé, surt l'Edu, bon número 8, i canvi de posicions, l'Oriol a defensa. Bé, surt l'Adrià. No, l'Eric, sembla que era més petit.
Ben confosa l'Odiol aquí, en defensa, pel Cris. Ho busca el Francesc a mig camp. Ramon, Francesc, endarrerint pel Moja. Eric. Eric per l'Ernest. Avançant, però queda la pota curta. I banda. Recupera el Ramon, però perd. Cames. Moja, Ramon, Eric, i senyala falta. Demanen barrera. Canviar la porteria entretada al Marcel, a la segona part, col·locant barrera. Doncs falta perillosa. Xuta buscant, fora. Posa la pilota en joc al Marcel. Rasa. Eric que la toca, avançant, Ernest. I la pilota solta, mig camp, Francesc, pel Martí, pel Cris. Buscant en punta, passa la pilota, però molt obert el Moja. Banda pel Navàs, diu l'àrbit. No hi ha ningú del Navàs, que s'ofereixi. Francesc que centra, Cris, que va al but! Servei de porteria, diu l'àrbit. Posa la pilota en joc al porter. A mig camp, salta el Francesc. Però la pilota al cap de l'Avià, recupera el Martí, avançant pilota. Talla la del 5, pilota a la banda. Martí. Perd la pilota, li prenen. Va per darrere, intenta recuperar, talla l'Eric. Queda la pilota fluixa, se la pot endur. Martí, novament, retalla, però torna a quedar-se la pilota enrere, peus a l'Avià, allarga. Llença la pilota endavant. És el tema dels temps. Ramon. El Francesc, obrint pel Cris, a mig camp, obrint pel Edu. El Lloc la toca per l'Edu, pel Cris, per l'Edu, per la banda, arriba. Es noten aquests 2 anys de diferència i ha d'assenyalar la falta. Edu com a infantil. Es posa la pilota en joc. Toca Eric. Mig camp, Moja. Traient pilota, avançant. Martí endavant, però la pilota hi va cap a la banda. Moja, que l'aguanta, l'aixafa. Hi ha una lluita, banda per l'Avià, diu l'àrbit. Llarga de l'Avià per la banda, Ramon. Ramon que se l'endú, avança pilota, però queda curta, al peus de l'Avià. Hem de tirar la pilota a la passada, ampla. Vinga, Odiol, bé Odiol, bé Odiol, bé Odiol, bé Odiol, bé, Edu, bé. Bé, Edu, bé. Atrapa el porter. És important no frenar amb aquestes jugades, com ha de fer l'Odiol. Pilota llarga, mig camp. Moja, que van des de Martí. Francesc clapada, la baixa, l'aguanta, juga pel Moja. Moja obrint per la banda del Martí. Martí per l'Ernest. Des de la banda, Eric. Moja des de darrere. Obrint per la banda, Edu. Llàstima. Vinga, no badem. Bé Odiol, va, Ramon, toca-la. Ramon, al peu, que li has de posar. No t'endús la pilota pel Marcel, que atrapa. Tira la pilota llarga al Marcel, Martí que la para, la baixa, toca la pilota amb la mà, l'àrbit diu que no. Molt involuntàries, això sí. Edu! Cris, deixa passar, Francesc. Pot amagar, centrar. Veu Martí per a la segona.
Corna, salta toca el Martí, Edu, va, que entri la pilota, que és el més fàcil, empantar-la, però no s'hi ha arribat. Posa la pilota en corna el Martí, la centra, segon pal, entra el Moja, i el travesser, pilota que no pot rematar, el Moja tampoc. Ernest que la penja, pilota que va a mig camp, a peus de l'Avià, busca córrer, surt el Marcel, lluny a la pilota, Ramon, mirem la pilota, i no els ocells, Oriol, Moja, ui! Lluny el Marcel, fins a mig camp, Edu, Edu, vés! El francès, però el rebot. Vinga, Franç, va! Ha de sortir, Franç, ha de sortir. Eric, que deixa pel Marcel. Per l'Ernest. Martí, Ernest, avança. La pilota queda solta, mig camp, Moja, avançant pilota, però és difícil. Cris, Motaló, salta, no pita. Ara deixa de jugar pel francès. Per la pilota, i amb aquesta mitja d'on Navàs, Ramon que la tira molt bona ara, guanyant esquena i atrapa el porter, sortint a peus del Moja. Que ràpid que és el Moja quan ha fet 4 passes. Pilota mig camp, toca Ramon bé, i a la banda. Hi ha canvis a l'Avià, treu la pilota en joc des de la banda. Pilota llarga, Eric, l'aixeca, bota la pilota, Cris, bota errada la pilota, busca la falta Christopher, el Moja, Oriol que allunya. Juga ràpid, Moja que allunya, pilota va a mig camp però amb peus a l'Avià. Va, el francès, falta. Es treu la falta sobre la porteria. Fluixa, Moja, que allunya amb el cap. Va, Edu, que la intenta tocar, la pilota. Toca. Assenyalen les mans a favor de Navàs. Ràpid, però és que no agafem l'avantatge d'anar ràpids, perquè ens entrarem la pilota, rebota la pilota de Ramon, xuten, buscant, però el servei de porter. Posa en joc la pilota al Marcel. Rasa. Pilota que no arriba al cercle, la pilota a l'Avià. Va, Cris, toca la pilota, amb el rebot. Falta un aquí, xuten, Marcel, Atuda. S'ha fet mal. Es treu el corna. Busquen un curt, s'obre, es tanquen, treu el pilota llarga, bona, i s'hi passa, però no ha passat perquè ja, per la sort que té la via de cara. Toca l'Ernest, Francesc, queda la pilota per l'Ernest. Surt el Ramon des de darrere, tirant l'endavant, bé, bona. Llàstima, massa tancat, però molt bona. La intenció molt bona, Eduard, molt bona. Pilota en joc del porter. Sobre mig camp. Toca el Ramon endavant. Allunya l'Avià, busca la banda. Es cruza l'Eric, banda. Pilota en joc. Sobre l'Eric, toca i corna. Es treu el corna. Buscant el mig. Moja. I pilota novament corna. Torna a treure el corna. Remata. Pilota dintre l'àrea, a la frontal. Retalles. Toca l'Eric. Toca l'Eric. Rebota la pilota l'Eric. Va, Cris. Rebota la pilota Ramon, Costa. Ei, pala.
va pitar res. Centre xut, Marcel, atuda. Vinga, pilota llarga, dins de mig camp, posa el cap l'Avià, se l'emporta el Martí. Ernest. Pilota Pleic, que no s'encanti. Ramon, Ernest, Martí, vinga, 3 tocs ben fets. Pel Moja, per la banda, per l'extrem, busca, cau a terra, banda. El Martí buscant. El Francesc per la pilota, rebota, banda. I perd la pilota, servei de porteria. 1-1 al marcador. Aquesta segona part que no es mou. Pilota a mig camp, toca el Martí. Pilota a Ramon, la para, la baixa, el Cris, obre l'Edu. Darredeix pel Moja, l'Eric, pel Martí, però no passa bé la pilota, o la pilota no va als peus, i fa de banda per l'Avià. Canvis pel Navàs. Entra el Xavi, pel Cris. Toca i assenyala una falta. Pilota que serveix, peus al Ramon, que la para, la passa el Xavi, el Martí que avança però talla la defensa. Pilota llarga, atrapa el Marcel tranquil·lament. L'Eric, obrint, pel Xavi, per l'Oriol. Bé, Oriol, bé, bona, llàstima. Aquí pilota a la banda, pel Francesc, s'aixeca massa la pilota. Gol? Sí. Talla Moja, Edu, Oriol, avançant pilota, Edu que hi va, porter que toca i que ha anat d'un centímetre, que no se l'endú. Que just que ha anat. Són aquelles carreres del Moja que, va com una bala. Pilota llarga, fins a mig camp, salta el Xavi. Pilota per l'Oriol, Cames i banda. Serveix de banda. Pilota a l'interior de l'àrea, Eric que se la queda. Treu el Ramon, Eric, el Francesc, vinga. Edu, la xafa, ja col·locada la defensa, massa estona regatejant aquí, xuten, però molt desviat, servei de banda. Bé, no ha sigut fa de banda, sinó servei de porteria, segons l'àrbit, salta el Francesc, empenta, no pita, mira que passa l'acció davant seu, i avui aquestes coses ha d'assenyalar una falta de Ramon. Posa la pilota en joc, per la banda de l'Ernest, talla, però la pilota queda al mig. Talla el Xavi, se la pot endur. Vinga Xavi, que estàs fresc, vinga Xavi. L'Oriol passa la pilota pel mig, pot centrar, el jugador de l'Avià, toca l'Oriol, va, treu de banda. Es pot dir quasi bé lliure de marcatge, però Ramon toca i banda. Com els marquem, poden rebre tranquil·lament la pilota. Centra, a la frontal, passa la pilota, surt l'Ernest, pot fer més, llançar la pilota, pot fer més que llançar la pilota, conduir-la, avançar, avança la pilota, però banda, forçat pel sac de banda, rebota la pilota al pit, i no pot controlar el Navàs i banda. Ataca l'Avià, surt i ha d'assenyalar una falta. I una targeta que només ha vist ell. Vist apuntant la targeta Pleic. Es treu la falta. Buscant el segon pal, Marcel que salta i ha rematat davant de porteria i servei de porteria. La pilota Pleic, en moviment ràpid, pel mig camp.
Toca la pilota a peus de l'Avià. Ramon. Pilota a l'extrem, centrada, Oriol. Eric. Martí, que allunya. Pot agafar el Moja. Cames i banda. Peus del Ramon, pot Xavi, mig camp. Endarrereix massa fort. Que surt el Marcel. L'Eric. Obre per la banda, però molt desviat. No troba ningú. Banda per la... Mal secat. Aixecant els dos peus. Ha fet una cosa molt rara. Falta del Francesc. Treu la falta, penjant pilota, Marcel que surt i atrapa. Bé, no ha sortit gaire, senzillament que li pot haver anat a les mans. Posa la pilota en joc, llarga, el bot, no bota. Martí, Pledo, el bot, toca i atrapa el porter. Queda bona ara, va tocar l'Edu la pilota. També hi ha anat el Moja. Pilota mig camp, ell agafa, se repenja, falla la defensa. Martí, toca la pilota a l'Avià, l'aixeca, mig camp, Oriol que salta, Oriol que hi va, aguanta'l, centra, la para, la baixa, gira, xuta fluixet, a mans del Marcel. Pilota llarga, Moja. Xavi, Ramon. Bé, ara pel Martí, jugant, tocant, massa llarga, avantatge pel porter. Busquem massa la profunditat. L'àrbitre canvia el rellotge. Falten uns minuts. Ramon, que has de ficar el cop. Posa la pilota en joc. Terra de ningú, servei de porteria. Més amunt, sí. Vale, perfecte. No està gaire el cas ara. Pilota en joc, internada, Oriol, que treu. Pilota rebutjada pel Ramon, Martí, que la para, la baixa. Cada cop que la pilota corre Moja. Ja que la primera part, doncs, la primera ocasió, el primer gol. Ha sigut un gol matiner del Navàs i ara ataca més l'Avià. Arriba més en perill com ara. Rebota i el pal. Pilota al pal i pilota a la banda. Llarga, Edu. Banda per l'Avià. Treu ràpid, talla el Martí. Pilota torna a caure de peus a l'Avià, que no ha baixat el rendiment al Navàs. Centrada, Marcel, amb el puny, agafa la Marcel. Pilota llarga, mig camp, Edu que lluita. Pilota pel Moja, desvia cap a la banda, Oriol, que l'allunya. Moja que busca el bot, però no passa el segon defensa. Passa el primer, no passa el segon. Oriol, la toca, però li queda fluixa, recupera l'Avià. Puja Xavi, puja Xavi! Pilota a la frontal, perill, Ramon, que se l'emporta, que es ve fins a dins. Pilota viva, Moja. Xavi. Recupera la pilota a l'Avià de seguida. Centra, Eric. Ramon. Carreguem aquí. Misto, Francesc, l'aguanta, Martí, Xavi, aviam, però són 4 defenses contra 2 davanters. És molt difícil de jugar
si és com ara hi ha un rebot, ens l'emportem. Xavi se la toca, l'ha tocat però no ha passat. És que a vegades ja demanem la segona cosa. La pot tocar però el miracle no existeix. Pilota a la banda, se'n va a la banda. Pilota a peus de Francesc, Martí, si la frena. Pilota llarga, Edu, moja al mig, està en fora, corna. Treu el corna al Navàs. Primer remata i... Pilota que es passeja a la banda, pilota pel Navàs, fora de banda. Per l'Edu. Perdem la pilota. Talla el Moja. És que estan sols per rebre. Ramon, anem tard i fem malabars. Pilota llarga, Moja que aguanta, Marcel que surt i atrapa. Marcel Plodiol, retalla, Van Mont, que allunya, bé fort, Moja qui va, cedeix el pilota al porter i directament a fora. Plodiol, Ramon, Francesc, pel Martí per l'Ernest, Ernest que passa a l'Edu, a l'extrem pel Moja, dintre de l'àrea, Martí que la pot recuperar, Francesc que pot provar, xuta, li ha rebotat a la pilota al peu, era un bon xut. Va Ramon! Surt l'Èric, falta, és a la segona groga, se li vol ensenyar, però ha saltat molt el jugador, no li ensenya. Pilota dintre de l'àrea, toca l'Oriol, banda. Ben atent l'Oriol, ara, fora de banda. Per la toca l'Oriol, Moja. Xuta, atrapa el Marcel. Pilota llarga, mig camp, però la mitja afavoreix l'Avià. Va l'Oriol. Va Xavi. No, Xavi, que li han passat la pilota. Si sembla que l'hagin fet la paret. Corna ràpid, treu la pilota al Martí, la pilota a la banda. Pilota interna, Moja que la treu, allunya, pilota a mig camp. La sembla amb inferioritat o Navàs, no sé com ens ho fem. Ja guanyat la pilota, lamentablement no hi som mai. Pilota a la banda pel Moja. I banda amb la protesta del públic. Eric des de mig camp, avançant, talla l'Avià. Martí retalla, se l'emporta. Vinga Francesc, per l'Edu, si pot centrar. Corna, vinga, està animat el Navàs. Corna que troba Ramon, puja a rematar l'Ernest. Primer pal, remata, gol! Gol del Xavi! Crec que és el Xavi. Clar, tocat, l'ha pentinat i l'ha col·locat. Increïblement l'ha clavat. Perfecta rematada. I el 2-1 al marcador. Dèiem que aquí uns comentaris que fèiem abans de fer aquest gol, doncs, que el Navàs avançava bé, doncs quan s'anima valent, doncs això ha fet que ens passem a davant al marcador, 2-1. Pilota que centra l'Avià des de mig camp. Aviam si el Navàs pot aguantar o millorar inclús. Doncs una oportunitat d'or que ha tingut el Navàs no l'ha desaprofitat. Pilota que xafa l'Èric. A trompicons se'n va. Dóna-la. Pot Xavi, toca-la, bé. Vinga, Edu, ha tocat però no ha passat. Trompicons s'emporta la pilota a l'Avià. Francesc va per darrere, avança la pilota, talla el Moja, però la pilota va endarrere. Avança a favor de l'Avià i va l'Oriol, que l'aguanta, la toca, Moja.
Xavi, centra pilota, buscant Marcel que deixa, servei de porteria. Serveis de porteria, Francesc que toca, Edu, pilota mig camp, pilota que penja l'Avià, Oriol que hi va, Xavi que ajuda, Oriol, se l'emporta. Allunya, però queda fluixa, recupera l'Avià, novament per l'extrem, Uri, se'n va la pilota, corna sobre la porteria del Navàs, se'n van i gol, i empaten el marcador, ha saltat tothom, però la pilota ha favorit a l'Avià i 2-2, és que sempre ens passa l'últim minut i segur que serà l'últim minut de joc. Martí que es prepara per córrer, avança pilota, Ramon, que allunya, tira pot endavant pel Francesc, però... Mans! No pita res l'àrbit, Ramon que la para, la baixa, obre pel Martí, per l'esquerra, toca, banda, fa un gest raro la pilota, se l'endú jugador de l'Avià encara, banda per l'Avià. Ramon, que pot agafar la pilota, falta a favor del Navàs. Pilota llarga, Martí, Edu, Moja, però avantatge a la defensa, que va de cara, Martí, falla, corna. L'àrbit està molt lluny de la jugada, centra el corna, despeja l'Avià, corre Ramon i banda. Va cojar el Moja, vinga Martí, Francesc que salta, tot es queda pel Moja, que l'avança, Moja, davant de l'àrea, Francesc, en palma fluixa, malament, servei de porteria, llàstima, el servei de porteria, Francesc, Martí, però toca el porter. Ve un 2-2. Doncs quan l'Abas s'ha avançat els dos cops, Casvia li ha regalat el primer gol i aquest segon, doncs, la sortida també de corna. No en pita cap. Oriol que talla, Ramon, vinga Ramon, va a Fefe, i el Moja que va i atrapa el porter. Avantatge treuen Ramon, gota la pilota, Oriol que talla, ataca l'Avià, juga per l'interior, Moja que es treuen i fuma la pilota a la banda, treu a la banda, mal picat, no pica res. Marcel, Moja, Xavi, pilota endavant, recupera l'Avià, Ernest, xuta molt desviat, la pilota es perd, no la deixa perdre, toca i corna, es treu el corna, últimes jugades, es treu el corna, salta, i el número 3 que rebota la pilota, rebota, Amelé, rebota, pilota fora, servei de porteria, l'àrbit d'un corna. Corna dintre de l'àrea, passa, toca el Xavi, xuta, se'n va molt alta, l'àrbit mira i finalitza el partit amb l'empat 2-2. Sempre ens empaten a l'últim minut de joc, però bé, què hi farem? Un empat, doncs, també és bon, merescut. Doncs esperem ja aquest dissabte de Carnestoltes, no hi ha competició. Doncs esperem novament la pròxima jornada. Jaume Vilà, des del Camp d'Esports de la Devesa. Avui diem molt bona nit.